Benvingudes famílies. Avui, 17 d'octubre, alumnes el segon A i el segon B. Volem dar-vos les següents informacions per a aquest curs. Les nostres totes continuen sent la Marina i la Núria. En castellà continua la música. I a música i educació física, la Júlia i la Noemí. I la mestra d'educació especial també la coneixem, és l'Anna. Per últim tenim mestres noves. La Mari ens fa anglès i la Laura de religió. La nostra classe es diu Renat de Sant Martí, l'altra el dels Sonicos Màgics. Recordeu que encara ens estem adaptant a primària. Somos gobos i xerraires. I ens costa mantenir l'atenció i la concentració durant molta estona. Per això és important que ens ajudem a mantenir a casa uns hàbits i unes rutines. També aprendrem a ser més autònoms i responsables i a respectar-nos més entre nosaltres. L'agenda serveix per comunicar-nos amb les famílies i l'escola i és important que la mirem cada dia. Els deures i les informacions tindran Quan surten? quan surten els divendres i A on? a la carpeta verda. I quan torna? I tornaran el dilluns. Aquest curs els deures consisteixen en practicar la lectura amb un llibre escollit per nosaltres o amb una fitxa. Els llibres de préstec són de l'escola i l'hem de retornar en una setmana. I si es trenquen o fan malbé, el tenim que pagar. Famílies, recordeu que encara som petits i petites. Per això ens heu de llevar a hora per arribar amb puntualitat a l'escola i recollir-nos quan toca. Si no podem venir a l'escola, avisem a la professora o traeu un paper de metge. Si se reúne, no pueden hacer fiesta todo el día. Recordeu que és obligatori venir vestits i vestides amb roba i calçat esportiu per fer educació física. Per fer plàstica ens cal una bata o una samarreta amb el nom amb el nom posat i una veta. Sabeu què és una veta? Doncs ara
que ja portem, sabeu que tenem que traer les jaquetes, totes posades unes petes. A partir de la tardor, comencem a resfriar i necessitarem netejar-nos el nas molt sovint. Si no ho heu fet, no us oblideu de comprar-la. Gràcies. Tampoc ens oblidem dels ulls. Reviseu-nos els caps per evitar contagiar-nos. A vegades tenim set i sempre que sigui un moment adequat, les mestres ens deixen beure. Per això podem portar una ampolla d'aigua o millor una cantimplora i Per cuidar què? per cuidar el bien ambient. Ho tenim superclar. Res de joguines ni diners a l'escola, però a vegades les guardem en llocs secrets. No ho podem fer. Què no podem portar? Perquè, Què no podem portar de casa? Marina, Lique, Material de casa, per què? perquè a l'escola tenim de tot. Quan és el nostre aniversari, ens agrada celebrar-ho amb els nostres companys i companyes. Ens canten una cançó i nosaltres repartim unes galetes abans de sortir al pati. Sabeu que per poder parlar amb les tutores i elles amb vosaltres. Hi ha uns dies per a poder-se reunir són alguns dimecres i divendres de 12:30 a 1:30. Ens encanten els grups interactius i aquest curs seguirem fent si teniu ganes de venir a ayudarnos. Necesitamos 2 personas voluntarias. Apunteu-vos.
apunteu-vos, sisplau. Vinga. A la classe dels unicorns màgics fem grups interactius de català els dijous de 15:30 a 16:30 i de matemàtiques el divendres de 10 a 11. Veneu a jugar vosaltres no només amb els grups interactius sempre que vulgueu ajudar-nos. Estarem super contents i contentes vingudes. Que vingueu. Sabeu que a segon a la colònia Anem a la casa de Colònies Castell de Fluvià a Santa Maria de Palautordera dels dies 20, 21 i 22 de maig. al tercer bimestre la tutora darà més informació. Però necessitem saber quines famílies volen venir. És una experiència molt divertida i bona per a nosaltres. En tenim moltes ganes. Recordeu que encara tampoc ens oblidem de hoy. Que me he ido. Benvingudes famílies. Quan jo et digui la senyal. I no només amb els grups interactius, sempre que vulgueu Ai, Núria! Ens encanten els grups interactius i aquest curs seguirem fent els